Benvinguts als enigmes i misteris de casa nostra. Volem compartir amb tu 2 hores de ràdio, 2 hores de misteri. I ho farem a la companyia de l'investigador, escritor i historiador Enric Sabarit, que el tenim aquí nosaltres. L'heu escoltat a la segona hora, en multitud d'ocasions, i avui lo tenim aquí en nosaltres. Parlarem de cases encantades, de fenòmens paranormals, però nos quedarem aquí a Lleida, que n'hi ha molts, i interessants, i ja ho veureu. Aquesta serà la primera hora. Després tindrem una altra vegada l'Enric Sabarit, que el tenim en doble sessió avui. I el Héctor, en lo Cosmos, l'entusiasme de viure de l'Emili, i aquestes seran les 2 hores que volem compartir amb tots vosaltres. Solament recordeu-vos de que nos trobareu aquí, al picatradio.com, al Ràdio a la Carta, la nit del misteri, cliqueu allí i teniu tots els programes que han gravat durant aquesta temporada. També estem al podcast i al YouTube. Nos trobareu a la nit del misteri tots els programes que nosaltres anem fent de misteris i d'enigmes. Solament recordeu-vos de que, avui comencem la tercera o la quarta tertúlia o debat, com vulgueu, del programa de la nit del misteri. Comencem, amics. Comencem. Enric Sabarit, què tal? Molt bones, benvingut al programa de la nit del misteri i al grup. Hola, Josep, bona nit. Un plaer estar aquí amb vosaltres, a l'estudi. Primera vegada que sóc aquí amb tu. Sí, correcte. I molt ben encantat. A veure, aquí avui tenim que parlar moltes coses. Moltes i molt interessants i molt misterioses. Tu fas una ruta. Jo faig una ruta. Feia una ruta, puc dir, perquè ara està tot aturat, ja ho sabeu, el tema del maleït Covid. Ho tenim tot aturat, les rutes també. Però us explico, jo fa 2 anys que faig rutes misterioses pels carrers de Lleida. És una empresa de Còrdoba, que des de fa 7 o 8 anys fa rutes per tot arreu, tota la geografia espanyola. I un dia, fa 2 anys, em van triar a mi, em van dir, escolta, vols fer rutes per Lleida? Jo vaig dir, d'acord, jo visc aquí a prop, per tant, cap problema, soc historiador, soc investigador, he escrit molts llibres sobre misteri, per tant, som-hi. I vaig començar a investigar. Jo, al principi, no sabia que hi havia misteris a Lleida, t'he de ser franc, desconeixia gairebé tot això. I vaig començar a investigar i vaig trobar un munt de misteris a Lleida, moltíssims, tants, que vaig dissenyar jo mateix 2 rutes que han anat canviant i han anat evolucionant amb el temps. I a dia d'avui són 2 rutes les que faig. Divendres faig Lleida Paranormal i dissabtes faig Lleida Oculta. Són 2 Lleides misterioses on aglutino tot un seguit d'històries, misteris que la gent em va explicant i que jo vaig investigant, i hi ha de tot tipus. Correcte. Perquè la gent se n'ha sabent-hi, explica'ns algun misteri d'aquí de Lleida que tu ensenyis i que la gent se trobarà. Què es trobarà amb aquestes rutes la gent? Mira, per exemple, jo a la Lleida Paranormal, que faig els divendres, he intentat aglutinar tots els temes paranormals que hi ha, que a la gent li agrada molt. Jo me'n vaig adonar l'any passat que a la gent li interessava parlar de fantasmes, li interessava. Quan explicava coses de fantasmes, la gent se'ls obrien els ulls d'una manera molt expressiva i volien saber més. Els agrada passar por. Els agrada passar por, no? I fins i tot la canalla, venien molts nanos joves que volien saber coses de fantasmes. I clar, vaig decidir aglutinar tots els temes i fer una ruta exclusiva de fantasmes, entre cometes, no? La paranormal. I és aquesta la que faig els divendres. I aquí trobem moltíssimes coses. Per començar, la ruta la comencem a la mateixa Biblioteca Pública de Lleida. I us puc explicar què ha passat allí. No fa gaire anys a la Biblioteca Pública. Sí, ara ho explicarem. Correcte, sí. Però no obstant, tu també ets escriptor. Quants llibres tens escrits? Doncs tinc 6 llibres escrits. Ara estic preparant el 7è. Jo em coneixereu perquè sóc una mica especialista, entre cometes també, amb el tema de Rennes le Chateau. Si sabeu de què va el tema, d'aquell capellà Berenguer Saunier, que va trobar aquell tresor, aquell capellà al final del segle XIX, al sud de França. Per entendre'ns, Codi da Vinci, no? La gent que no sap de què va el tema sempre els dic Dan Brown, Codi da Vinci, i la gent ja ho entén. Maria Magdalena. Magdalena, el Sant Graal, vinculacions dinàstiques, dinàstiques de tot tipus, no? Merovingios, carovingios, tots aquests. Ordres secretes, pregats de Sió, etcètera. Jo he estat més de
gairebé 40 anys de la meva vida investigant aquest tema i he tret 3 llibres sobre això. Fins i tot una novel·la, La caja secreta, que al final vaig decidir novel·lar tot l'assumpte i he fet una novel·la. Després em vaig desvincular una mica, mai m'acabaré de desvincular de res, tot, una miqueta, i vaig escriure un llibre sobre la mort. Era un tema totalment radicalment diferent, no? Un llibre titulat de Gilgamesh a Coco, El regreso de la muerte a lo largo de la història, on vaig fer una petita aproximació a què passa després de la mort, aquestes ECM, les experiències properes a la mort i tot això, no? Des del punt de vista històric i des del punt de vista també fisiològic, que és el que passa, no? I ara estic preparant el meu darrer llibre, el 7è, que serà un llibre en català, que tenia ganes de fer misteri en català, perquè ja saps que aquí hi ha poc. Tu fas un llibre, un misteri en català, programa, hi ha poca gent que fa misteris en català. Jo tinc ganes de fer misteri en català. I estic preparant un llibre de misteris de Lleida, exclusivament de Lleida, i en català. I aquí estem, treballant amb això. Molt bé, doncs, bueno, comencem ja perquè el temps passa volant i volem sentar les bases. Cases encantades, impregnacions, poltergeist, no sé si ficar més allà, o sigui, moltes coses que d'alguna forma formen aquest fenomen paranormal d'aquí, de Lleida. I encara que li pareixi que la gent no s'ho cregui, hi ha moltes cases encantades i hi ha fenòmenos paranormals, molts, que l'Enric Sabarit els investiga, els estudia i després els intenta explicar i arribar a conclusions, d'alguna forma, no? Però què tens tu per una casa encantada? Sí, per això hauríem de definir què és això, la casa encantada. Un edifici encantat, què és? Quines circumstàncies s'han de donar perquè tu diguis que l'edifici està encantat. Molt bé. Primer, que es donin tot un seguit de fenòmens paranormals, fenòmens que tu no pots explicar, que poden ser visions, aparicions, poltergeist, fins i tot fiques una gravadora i surt una psicofonia, també podem parlar de les psicofonies. Això seria una casa encantada. Però hi ha manifestacions objectives, físiques, per exemple, canvi de temperatures, olors... Sí, captades o bé pel cos físic, o per aparells que tu pots col·locar, si és més especialista, col·loques uns aparells que detectes la baixada de temperatura. Correcte. Tot això demostraria que allà passa alguna cosa. Podríem discutir si són fantasmes, si són canvis energètics, si són impregnacions, si són moltes coses, no? Però allà passa alguna cosa segur, i la gent ho percep. La gent quan entra a algun edifici, a vegades hi ha gent més sensitiva que unes altres a l'hora de percebre aquest fenomen, no? Hi ha gent que entra a un edifici i de sobte nota alguna cosa estranya al seu cos, nota com si hi hagués alguna cosa estranya i té ganes de sortir corrents allà. En canvi, hi ha gent que entra i no li passa res. No tothom té l'antena sintonitzada de la mateixa manera. Jo dic que tots tenim una antena, i alguns que estan sintonitzats i altres que no. Qui té l'antena sintonitzada percep coses, i en aquestes cases, edificis encantats, sí senten coses, que ara podem discutir què són aquestes coses. Normalment, el que va a estudiar les cases encantades va amb un equip multidisciplinar i, a més, porta aparells. Quins aparells creus tu que es necessitarien per entrar en una casa encantada i trobar proves? No proves, vull dir, algo que et demostri que alguna cosa està passant allí. Home, jo conec gent... Sensors de temperatura, per exemple, sensors de volumen... A part de la pròpia persona, hi ha molts sensitius que ja es dediquen a anar a cases i el mateix cos fa l'aparell a l'hora d'investigar aquest tema. Si no ets sensitiu, pots anar amb tot un seguit de sensors, com bé dius, Josep, sensors de temperatura, de moviment, tota una sèrie d'estris que et permeten discernir si allà hi ha algun canvi que el teu cos no pot detectar. Però, clar, aviam, normalment quan el testimoni no té aquests tipus d'elements, quan hi ha una casa encantada és que algú que hi viu o que ha passat per allà ha vist alguna cosa o ha tingut alguna presència, i aquesta persona no té cap sensor. Ella ha vist alguna cosa. I és cert que ha vist alguna cosa. És real, perquè el seu testimoni... Jo sempre dic que els testimonis sempre diuen la veritat. Ells tenen una narració, una història, que expliquen el que han viscut. Però, amics, us avisem de que allí no us acorrisqui mai anar sols. No. Perquè us podeu trobar multitud de coses i després tindríeu problemes. Sempre teniu que anar acompanyats. I no sugestionats. Atenció, també. Té que anar fredament i acompanyats, perquè de forma uns s'apoyen a nosaltres, perquè qualsevol soroll se té que detectar i saber. Clar. Això és difícil, no anar sugestionat, perquè tu vas a un lloc que et diuen mira, això és una casa encantada, ja és inevitable que vagis amb aquesta suggestió, no? Ja vas preparat a escoltar alguna cosa. Correcte. I aleshores, millor és anar a un lloc sense saber que està encantat. Aquí està el veritable secret de trobar-te davant aquest fenomen. Anar a un lloc que tu no tens ni idea de que allò pot estar encantat o no.
Per tant, aquí estaria el tema, no? Si vas ja amb la predisposició de trobar-te alguna cosa, al final te'l trobaràs, sí o sí, segurament te'l trobaràs. Sí, perquè la ment te pot fer males jugades. La ment és el gran misteri, sempre ho diem, és el gran misteri, el gran misteri de tots, i que fa males jugades i veure coses que potser no hi són. Ho tenim clar que és un fantasma, Enric? Un fantasma. Què és un fantasma? Ah, amico. Això em recorda aquella pel·lícula, no? Era El espinazo del diablo, no? Sí, Aquella famosa frase. Què és un fantasma? Un fantasma són moltes coses, perquè tots hem llegit històries de fantasmes, tots hem vist pel·lícules de fantasmes, no hem nascut ahir. Per tant, tenim impregnat a la nostra ment aquest concepte de fantasma. I a vegades el que pot passar és que quan veiem qualsevol ombra, qualsevol reflexe, l'introduïm dins aquest concepte generalista de fantasma. I potser no és un fantasma. Què és un fantasma? Hi ha dues teories, bàsicament parlant del tema de les aparicions, no? Una, la impregnació, que seria l'energia que queda allà impregnada, una imatge, un so, que queda a l'ambient i queda allà, a un edifici. I l'altra teoria, la teoria espírita, que és un esperit d'una persona difunta. Que vol comunicar-se amb els vius. Si acceptem la teoria espírita, estem acceptant moltes coses. Estem acceptant la vida després de la mort, estem acceptant el tema del més enllà. A més, el fantasma no ve perquè sí, interactua amb tu. Per tant, sap perfectament que estàs allí i interactua amb tu. O sigui, ve per una cosa en concret, per algo. El fantasma no es manifiesta per tonteries, per donar a demostrar que existeix més allà. No. Ve amb coses concretes i específiques. Una altra cosa és la impregnació. La impregnació ho ha explicat molt bé l'Enric. La impregnació és descart emocional d'un fet del passat que ha quedat allí impregnat. O sigui, ha quedat en suspensió i arriba una persona que aquesta persona fica en marxa un mecanisme que no sabem quin és i es veuen, per exemple, no sé, una persona que baixa i puja unes escales, que desapareix, les monges del Reina Sofia que passen pel costat teu i desapareixen també. Això, aquesta gent ho ha fet centenars, potser 1.000 de vegades, i ha quedat a l'aire, impregnació. Ara, per exemple, aquí al nostre entorn estem totalment rodejats d'antenes, o sigui, ondes de telèfon, ondes de ràdio, ondes de televisió, estem rodejats d'ondes. Ondes mentals també existeixen, i són aquestes ondes que la persona fa d'antena, connecta, igual que el mateix que les ondes hertzianes que passen pels raigs catòdics, que fan les imatges, el que fa la persona és activa un mecanisme a través de la ment que, amb una alteració de consciència, hi fica en marxa això i veu. El que no sabem és per què i com s'activa aquest mecanisme. Totalment d'acord. Ho desconeixem, no ho sabem, perquè unes persones ho poden veure i altres no, perquè unes poden entrar en aquest estat alter de consciència de manera involuntària a vegades i altres no. Clar, aquesta impregnació és molt curiosa perquè el que tu dius, ara mateix estem parlant, la nostra veu s'està perdent per les zones, arriba a les cases de la gent, però també queda flotant en l'ambient, queda per sempre. De fet, una psicofonia és això. No sé si saps, segurament ho sabràs, no? I podem explicar una mica quin és l'origen de la psicofonia, quina va ser la primera psicofonia de la història, qui va ser el primer que va col·locar un aparell magnetofònic i li va sortir una veu. Friedrich Gunderson. Gunderson, que era un cantant d'òpera estoni, no? I aquest senyor, a l'any 59, un estiu del 59, va voler gravar el so d'uns ocells a un jardí de casa seva. Creant un documental. Clar, que també era documentalista, aquest home, i de repent, quan va escoltar la gravació, es va sorprendre que escoltava la veu d'una dona, i no una dona qualsevol, era sa mare. Era la veu de sa mare, que era morta feia uns anys, que li deia, Friedel, estàs aquí? Correcte. Era molt curiós, no? Va ser la primera psicofonia de la història. No obstant, jo te'n diré un altre, que potser ja ho sabràs. El padre Gemelli. També a través del cronovisor se parla de que ells van ser els primers que van una psicofonia. Però bueno, oficialment és el... El Jurgensen, oficialment. Després va venir... Constantin Raudive i tot... Argomosa, el Germán Argomosa, que a Espanya... Argomosa, Pedro Morós... Correcte. Clar, però a dia d'avui encara no sabem què són les psicofonies. No. Les podem escoltar... Hi ha 40 laboratoris a Europa o al món que estan estudiant les psicofonies. Cuidado, Sí. Però bé, què són? Són esperits o són interpretacions? Clar, són dues teories contradictòries. Segons la investigació d'aquesta gent, tant de l'Otto Kenning com del François Brins, com del Tchaikovsky i tots aquests, que són catedràtics de la universitat, aquesta gent diuen que són veus paranormals que ven d'un plano d'intel·ligència sense necessitat de cos físic,
cuidado, Wow. sense necessitat de cos físic, i que són veus que el 97% són de la persona, perquè s'han estudiat, s'han contrastat veus quan estava viu i veus... Sí. I és la mateixa veu, la mateixa. I és molt interessant I aquest això ho estudi. diuen científics. Que Correcte. estem ja col·locant-nos al món de la ciència, no? La ciència estudiant psicofonies, que és una mica també paranormal, no? Ja tenim dos explicats i ara anem al poltergeist. El fenomen poltergeist, que és sempre produït pel fenomen per una persona que està viva. O sigui que abans se cree de que el fenomen poltergeist sí que és realment és la combinació de diversos factors, per exemple, no? Llavors, és una persona viva que descarga un problema emocional cap a fora, ho connecta amb una energia que està a l'ambient, se junta tot i es genera el fenomen, que no sabem què és, com se genera tot això, Tampoc ho sabem, no? I amb una violència brutal. A vegades amb una violència brutal, perquè es troben el que són els sofats voltejats, Sí. arrencats, diguéssim, els enxufes, Estem parlant d'energia pura i dura. Sí, amb una força... Tot això és energètic. però sempre té aquell component intel·ligent perquè quan surt algo disparat se desvia la trajectòria. Té aquell component intel·ligent. Tampoc sabem per què es provoca, quin és el desencadenant d'això. No ho sabem. Sabem l'efecte, però no sabem la causa. Exactament. I sabem que la gent ho ha patit amb les seves pròpies carns quan han entrat a alguna casa s'ha trobat aquest fenomen. Totalment. Tothom tenim al nostre ment la pel·lícula famosa, no? El Poltergeist. Claro, és que després la tenen que revestir A partir d'aquí, clar... los indios i tot típic, això, que no? bueno, tot això no té res que Però veure. bueno, el fenomen hi és, existeix. I la gent que ho ha patit ho sap. Ho sap. Per què passa? No ho sabem. Si ho sabéssim ja no seria misteriós, no? Aleshores... Hombre, després ja perderíem tot el que és el misteri, ja no? Claro. Clar. Tenint en compte que aquestes coses jo crec que algun dia pues, s'incorporaran a la física, a la biologia, Sí, no? sí, A poc a poc aniran entrant i donaran una explicació natural. Claro, Jo sempre dic que el misteri el definim com tot allò que a dia d'avui no podem explicar i donem explicacions alternatives. Arribarà un punt que la ciència ho pugui explicar. No tot ho explica la ciència, però ja arriba un punt que ho explica. Aleshores ja deixa de ser misteriós, passa a ser científic. Aleshores, bé. Però té aquell component d'esperància i especial, no? El misteri. Sí. Perquè nos dona a entendre que hi ha multitud de portes, quantitat de portes que pots obrir a través d'aquí i entrar a mons i a altres realitats, que això és meravellós. Sí, la mateixa física quàntica va per aquest camí. Mons impossibles fa uns anys que a dia d'avui la ciència està demostrant que existeixen. No? Aleshores, què és això, física quàntica? 11 mons paral·lels on pots anar a parar. És molt interessant i pot arribar a explicar fenòmens que són misteriosos, la física quàntica. Bueno, doncs explicat això, Enric, et pareix si entrem, diguéssim, a les investigacions i el treball d'aquí de Lleida. Estem avui aquí, nos quedem a Lleida, Ens quedem a Lleida, però aquí a Lleida hi ha molt de tema misteriós. És que, clar, nosaltres nos pensem, o hem vist a revistes, que, pues, no sé, a Sevilla, a Kentucky, a Wyoming, totes aquestes coses que passen, coses estranyes, i ho tenim aquí. Ho tenim aquí. I no és que ho tinguéssim aquí fa anys, ho tenim aquí a dia d'avui. A dia d'avui passen coses a Lleida. Mireu, us puc explicar un indret que segurament coneixereu, els que sou de Lleida, que és el convent de Santa Clara. El convent de Santa Clara era un convent de clausura que està ubicat, per entendre'ns, al darrere mateix de la Catedral Nova, adossat a la Catedral Nova. Un convent que avui en dia, doncs, allà hi ha un centre de dia, allà estan els castellers de Lleida, hi ha tot un seguit d'entitats que un cop rehabilitat l'edifici l'any 2015 doncs es va reaprofitar. Però aquest edifici, des de l'any 1733, és allà i estaven les monges de clausura, les clarisses. Els més antics del lloc recordareu que anàveu allà a buscar pa de sucre o pa d'àngel, no? Allà una espècie de torn que les monges de clausura feien aquelles pastes. No? Fins a l'any 97, que les monges van quedar 4 físicament i les van reubicar a un altre indret. I allò es va abandonar. I allà un noi, abans de començar jo la ruta, fa un parell d'anys, em va explicar que havia passat alguna cosa molt estranya. Aquest noi formava part dels castellers de Lleida i aquest indret l'utilitzaven els castellers perquè era un espai amb sostres molt alts i allà assajaven els castellers de Lleida. No? I moltes nits feien reunions d'equip al primer pis. Durant aquestes reunions d'equip, aquest noi m'explicava que moltes nits sentien sorolls estranys al pis de dalt. Sorolls com passes de gent que pujava i baixava, cops de forts de porta, quan eren nits clares i serenes, no havia gens de vent, pujaven a dalt i no havia ningú. I això anava repetint dia rere dia. Es va repetir moltes vegades, fins i tot va haver un cas molt important
quan un senyor, que era el senyor de manteniment, un dia va pujar al pis de dalt a buscar material de neteja i quan estava a una habitació, a prop de les escales que pujaven a les antigues cel·les de les monges, va percebre una presència al darrere seu. No? Aquest senyor es va girar, no havia ningú, però de sobte va sentir una veu, i a més una veu de dona, que li va dir en castellà. Fíjate que és interessant el tema, el detall. En castellà li va dir, cuando todo esto termine, van a pasar cosas. Literalment. Clar, aquest senyor es va girar de cop i, efectivament, no hi havia ningú al darrere seu. Va sortir de l'habitació corrents, va baixar baix i va explicar als companys el que li havia passat. No? Què era allò? Què era aquella veu? Què era aquella presència? Una veu en castellà dient-li que van a passar coses. No? A partir d'aquí van començar a fer, el 2011, van començar a fer les obres de restauració i van fer una troballa al·lucinant i molt inquietant. Al pati de les monges, que avui en dia es pot veure, van trobar l'antic cementiri de les monges. Aquí, res anormal. Un convent ha de tenir un cementiri. Sí. El que ratlla una mica la normalitat és que era un cementiri amb els fèretres, els taüts col·locats de manera vertical. Imagina tot un pati amb tots els taüts col·locats de manera vertical. Molt estrany, jo no havia sentit mai. Pensant de manera racional, d'acord, per aprofitar l'espai, col·loquen les monges dempeus. Però és curiós. Jo he preguntat, he indagat i no he vist mai cap cementiri amb les monges verticals. Però no només això, sinó al costat de cada monja hi havia capsetes petites amb fetos, amb nonats. Estava farcit el cementiri de fetos. Ai, amigo. Ai, amigo, ja entrem en un problema complicat. Un problema, clar, complicadíssim. Què eren aquells fetos? De qui eren? Eren de les monges? Tu saps ben bé que en aquella època, les famílies benestants burgeses de Lleida, quan les noietes quedaven embarassades de manera accidental, les castigaven moltes vegades al convent, com a càstig al convent. Correcte. I allà donaven a llum, avortaven, aquests fetos eren enterrats, una possibilitat. Segona possibilitat, que fossin de les monges. I això es va veure corroborat quan van descobrir un túnel, aquí està també la clau del tema, un túnel que connectava el convent de Clausura amb la catedral de Lleida, que està justament a escassos 2 o 3 metres, no? Per tant, aquell túnel hi havia un trasbàs de gent amunt i avall entre capellans i monges i el resultat eren els fetos. Això no és misteriós. El misteriós és aquest fenomen que es va reproduint. Abans hem dit això de les cases encantades, però perquè hi hagi una casa encantada ha d'haver una tragèdia. És molt important. Ha d'haver algo que remogui la situació. Un crim, una tragèdia, un desastre. I fixa't tu, fer obres i remouen. Ficar-se en marxa tot el que és el misteri. Es va posar en marxa, però fixa't tu que van haver uns paletes, uns manobres que estaven treballant i, parlant de poltergeist, van demanar marxar de l'obra perquè, segons ells, les seves eines es movien soles. Sí, van dir, jo no vull treballar aquí perquè això es mou sol. Van agafar molta por i van marxar, perquè allà hi havia un fenomen de poltergeist, clarament. Anem sumant, fixa't tu que tot això es va sumant. Fins que un dia, en una de les rutes, va aparèixer un senyor i em va dir, escolta, que jo tinc una història que m'explicava la meva padrina, que deia que el meu padrí havia pernoctat al convent a l'any 36, durant la Guerra Civil, que era guàrdia d'assalto i va pernoctar allà. I aquest padrí d'aquest senyor es veu que li explicava que va passar la nit allà i que va veure i viure tot un seguit de situacions totalment anormals, crits de nens, de monges que cridaven, un capellà que es movia entremig de les ombres, que s'amagava, un capellà que feia aquell capellà dins del convent de Clausura, femení. Una sèrie d'històries que aquella senyora sempre deia que el seu home, que el padrí, havia vist fantasmes al convent de Santa Clara, any 36. És increïble com el fenomen es va traslladant amb el temps de l'any 36 a dia d'avui. A dia d'avui no sabem si el fenomen continua. Seria un lloc molt interessant per investigar. Sí. Molt interessant, però és complicat investigar allà perquè és un centre municipal i és difícil fer investigació. Com en molts puestos. Molts puestos també no deixen entrar. No. I la importància interessant que seria això, d'alguna forma, trobar respostes sobre aquestes coses i, a més, apaciguar la gent que està allà i explicar-los de què es tracta. Clar. Què són això? Són esperits? Són impregnacions? Què és allò? Allà no hi ha una tragèdia, clarament. Monges, fetos... què ha passat allà, no? Són reacis a remoure res. Tot que continua igual, que no deixem estar, és igual. No volem que la situació continuï tal com està. No volem canvis. Aquell cementiri el van tapar i ho van oblidar tot i ja està. I mai més es va saber monges enterrades de manera vertical amb fetos. És increïble. Sí. Doncs és un lloc important per anar a veure i almenys des de fora copsar una mica què va passar allà en aquella època i que inclús avui en dia continua passant, segurament. Estic convençut que el lloc passa, el fenomen no ha desaparegut, estic convençudíssim.
I tenim més casos. Anem amb un altre qüestió. Sí, tenim molts casos. Imagina't que volem anar de compres i anem a l'eix comercial de Lleida, un lloc que teòricament no ens pot passar res. Bueno, avui en dia, si vas molt de compres, et pots contagiar el coronavirus, però seria un altre tema, no? No pot passar res. Tu em vas a comprar, però hi ha dues botigues, que no diré el nom, perquè són dues cadenes importants de roba, on es produeixen fenòmens avui dia, i molt interessants. Però us diré algunes pistes. Mira, una de les botigues es troba on era antigament el Cinema Catalunya. Amb això la gent ja sabrà de què estic parlant. Conec el cas. Coneix el cas, no? I al Cinema Catalunya, ja les noies, les dependentes de la botiga, expliquen sempre en la veu mig tancada, perquè no volen que sàpiguin gaire cosa, que quan tanquen, baixen les persianes i elles baixen al soterrani, al magatzem, a canviar la roba, senten coses, senten com alès al clatell, com si algú el toqués el cabell, senten com les llums s'apaguen i s'encenen sense cap explicació, alguna presència estranya, com diríem un mal rotllo, no? Sensació d'algo estrany allí dins, no? Per què passa això aquí? No ho sabem. De fet, acumulem també estrats. Fixa't que també a sota del que era abans el Cinema Catalunya hi ha unes ruïnes importants d'unes cases del segle XIII, també unes muralles. Sí. Per tant, sempre anem acumulant estrats energètics, sempre hi ha alguna cosa a sota, no? I a dia d'avui, doncs, en aquesta botiga, les noies perceben aquesta sensació. No han vist res mai físicament, però han percebut sensació estranya allà dins, no? De la mateixa manera que si creuem el carrer i anem a la botiga del davant, allà encara és més gros el que passa. És una altra botiga que posarem precedents. Aquella botiga, antigament, al segle XVIII, hi havia un convent allà, el convent dels Agustins. I després van fer el Teatre Real, al mateix indret, el que ara està allà davant de la paeria, aquells porxos que hi ha allà. Sí. Doncs aquell Teatre Real es va cremar, va tenir un gran incendi al segle XIX, on es va caure tot, es va cremar. En teoria no va morir ningú. Va quedar reflectit a la premsa de l'època, no hi va haver cap víctima mortal. Però podem dubtar-ho, perquè les noies que treballen allà, moltes nits quan pugen al tercer pis, que hi ha el magatzem, han vist coses. Han vist coses, i quan dic vist, vol dir que m'ho han explicat cara a cara. Elles han vist la figura d'una dona vestida d'època, sense cames, flotant, levitant per davant seu. Ho han vist. Què és això? Impregnació, un esperit, una víctima que va morir en aquell incendi del teatre que està allà atrapada amb el temps. No ho sabem què és, però aquestes noies l'han vist, a part de fenòmens de poltergeist que es mouen les coses i tota una sèrie de coses increïbles que passen en una botiga de roba. Abans que continués, deixa'm que ara que has parlat de fenòmens de poltergeist, estic investigant el cas aquí, Pantà de Santana. Hi ha una persona que moltes vegades saps tu que dalt hi ha un aparcament, que hi ha una carretera que puja i hi ha gent allí que fa footing, fa corrents cap amunt i avall, i hi va un jove que, després d'una hora i mitja de córrer, se va cansar, està cansat, i es va sentar al costat d'una font. Va veure, se senta al costat de la font, i enfront té uns arbres, i veu que apareix, no veu que ve. De cop aixeca el cap i veu una jove amb un càntic que arriba. No diu res, fica el càntic a la font, l'omple i marxa. Aquell home se la queda mirant i quan anava caminant se difumina, desapareix. Ostres, vam estar investigant què va passar i allí hi ha una llegenda que ens van explicar que és que allí, en una torre de pagès, vivia aquesta xiqueta amb els seus pares i era un nòvio, un capatàs que tenien allí, era un nòvio d'en ella. El pare no volia i es trobaven amb aquella font. I li van prohibir, el pare va despatxar el capatàs, la va tancar la xiqueta allí plorant tots els dies, es va morir. Va agafar una malaltia, es va morir. La pregunta és, aquesta xiqueta es va quedar allí, és allà una impregnació? Clar. És un apareixement d'un fantasma? Claro, aquesta llegenda existeix. Clar, és que d'un fet es crea la llegenda, no? Aleshores, què és això? No ho sabem, clar. És que si acceptem una cosa, acceptem moltes coses més. Si és un fantasma, estem parlant que hi ha esperits i que hi ha vida després de la mort, i que hi ha altres coses. Aquí podria ser una altra cosa. Ja sabem que el temps és una dimensió que és atemporal. Aquí està. Però aquesta dimensió, a vegades, entra al temps, entre aquesta realitat, entra en una altra realitat. Escletxes de temps, no? I s'introdueix aquí. Allò que va ser
que la persona va veure al·lucinacions, no, perquè és una llegenda que aquell no sabia res d'aquesta llegenda, nosaltres la vam descobrir, i o que es va fer una translació en el temps, bueno, pues, un vòrtice de temps d'aquestos que apareix, i ell té la consciència de visualitzar aquella part d'aquella època, d'aquell temps, aquell moment, solament aquell tros. Aquell tros, perquè després no va veure. Seria una mena de viatge amb el temps, no? Exactament. I que ha anat a parar en aquella època a veure aquella noia en aquell moment donat. Correcte. O sigui, aquest trajecte el feia cada dia per anar a veure el nòvio i per omplir. Sí. I, bueno, allí veure la xiqueta com se difuminar i se desintegrar a l'aire. Fer una altra explicació. Jo encara tinc una altra explicació molt, molt interessant, que a vegades explico també als que venen a les rutes, que és la bilocació. No t'ha parat a pensar mai el tema de les bilocacions? Estem parlant d'un fenomen de fer temps, eh? Sí, però... No, però imagina't... La bilocació vol dir que ell està llocs. a dos temps a la vegada. Sí, però no t'has parat a pensar mai que potser la persona que es biloca, allà on va, algú l'està veient i pot pensar que allò és un fantasma? Saps què vull dir? Ja, però bueno, sí, però la persona feia temps, que ell us parlava de l'any 1800, 1800 o més tard. No, abans. El famós cas de la Sor Maria Jesús de Àgreda, no? Sí, aquella dona que va viatjar a Nou Mèxic, que va evangelitzar els indis de Nou Mèxic. Aquesta senyora no va sortir de les 4 parets de clausura d'Àgreda, d'allà, i de sobte ella sortia i anava a Nou Mèxic. I Sant Martín de Porres. Clar. La meva pregunta és aquesta. Els indis que la veien aparèixer allà, tu què pots pensar que és, allò? Però cuidado, perquè allí aquesta dona repartia escapularis, repartia... Clar, de manera física. Això ja és una cosa física, Ja no és un volumen astral, Clar. Mira, amb això ho lligo amb el tema d'aquell famós projecte que van fer, projecte Stargate, els americans, als anys 70, no? Que anaven ensinistrant a soldats per fer viatges astrals i anar al darrere del teló d'acer, espiar els russos, bàsicament. Punts estratègics i els hi marcaven un quadrant. Clar, de manera dirigida, no? Correcte. I tornaven amb informació secreta. Eren espies psíquics. Aleshores, jo em pregunto, aquell rus que estava tranquil·lament a casa seva i apareix una imatge d'un soldat americà, per aquell rus allò què és? És un fantasma? És una aparició? A vegades m'ho he plantejat, no? Potser és un tipus d'aquests personatges que apareixen a un altre lloc, bilocats, no ho sé. Això podria ser una explicació, És que en un puesto hi ha el físic i l'altre està a l'astral, diguéssim, més o menys. Clar. Però l'astral, un fantasma també és un astral, és eteri. Podria ser una bilocació, un fantasma? Deixo la pregunta a l'aire, també, de manera etèria. Però seria una bilocació d'una altra realitat. Clar, d'una altra realitat, clar. No seria una bilocació del mateix temps, sinó d'un altre temps. Ja. No ho sé, hi ha tantes coses que no sabem. Sí. Que ara estem una mica en penyals, El tema interdimensional també és molt suggerent, no? També de dimensions, parlant de física quàntica, que pot viatjar per diferents dimensions. Podria ser. Podria explicar el fenomen de les aparicions. La quàntica explica que, quan un se decideix o busca a veure quin camí agafo, si agafo el de l'esquerra o agafo el de la dreta. Si agafes el de l'esquerra, tu també vas per la dreta, però que conclueixen amb una mateixa realitat. Clar, però és que de fet una partícula elemental està bilocada, pot estar a 2 llocs a la vegada, al mateix temps. Exactament. Això és... Quan? Això és màgia pura. Sí. Això encara és inconcebible per la ment humana. En el moment que puguem comprendre això, potser arribem a explicar molts fenòmens que avui en dia no tenen explicació. Ja. Bueno, jo crec que hi ha molta gent que potser sí que algo sap i és complicat explicar-ho. Perquè hi ha moltes coses que tindrien que canviar, evidentment. Clar. I jo trec una llança a favor dels testimonis, sempre. Els testimonis tenen molta importància. Quan una persona explica que ha viscut una cosa, mai hem de dubtar d'ell, perquè ell ho ha viscut. Per ell és real, totalment real. Ho ha viscut i t'ho explica. I quan jo veig als personatges que t'ho miren als ulls i t'ho expliquen, és que no pots dubtar d'ells. No, i a més que comencen a temblar. Estan visquint allò que fa temps que... Ho han viscut i tenen reaccions fisiològiques al moment de tot allò que han viscut. I ho recordaran tota la vida. Tota la vida. Aleshores, què és el que han viscut? Què han vist? Ho han viscut només ells o és en plan general? És real o només és real per ells? És la gran pregunta, no? Doncs continuem. Tenim més casos encara aquí a Lleida, perquè n'hi ha moltíssims. Sí, mira, estem a l'eix comercial, podem anar a la Paeria, el mateix ajuntament, no? El lloc més sagrat impossible, no? L'Ajuntament, la Paeria. Doncs a la Paeria em va explicar una dona també, que va venir un dia a les rutes, que era una exguarda de seguretat, havia treballat durant 30 anys de guarda de seguretat i estava jubilada, i ella em deia que moltes nits, sabeu que allà a Paeria hi ha
al vestíbul hi ha una garita on hi ha un guarda de seguretat que es queda tota la nit allà amb ella, no? Guardant. Em va dir que moltes nits a ella, mentre estava sola, gairebé sempre era a partir de les entre 2 i 3 de la matinada, se li apareixia dues figures etèries, encaputxades, de negre, rigorós negre fins als peus, amb una túnica negra i amb una caputxa al cap. Ella deia que eren home i dona, perquè, segons ella, identificava el cabell curt de l'home i el cabell llarg de la dona. El rostre no era visible. Era una figura, però marcada la cara... Dues figures juntes que es desplaçaven cap a ella. Però una sombra, vull dir que s'hi ve la cara. La cara no va arribar a veure-la mai. Vale. Però, en canvi, ella estava convençuda que era home i dona, pel tema del cabell. Una se li veia el cabell llarg i l'altra curt. Era una parella de negre. I, sobretot, una cosa important, sentia soroll de cadenes, que també és un tema importantíssim, les cadenes, no? Un estereotip del fantasma. Ella sentia soroll de cadenes, que s'anava tensant amb ella. Aquelles figures anaven com a despistades, com si estiguessin fora del temps, com si de sobte haguessin caigut allà i estiguessin desplaçades, com buscant la seva ubicació a l'espai. S'atensaven amb ella quedava com paralitzada, no podia ni bellugar-se, i tant com havien arribat, desapareixien. Clar, jo li vaig preguntar, però això només ho has vist tu? Perquè estava sola quan passava això. I ella em va comentar que no, que companys seus d'altres torns també els havien passat el mateix, i havien vist la mateixa situació. Però curiós. Aquestes siluetes apareixen amb una televisió? Això no m'ho va dir. És que a mi me van dir que els guardes ho veien per el monitor de televisió, perquè hi ha càmeres per tot arreu, sortia marcat allí per les càmeres de televisió, i l'altre baixa baix, diu, bueno, veus, està en un passadís, baixa baix l'altre, està al passadís, i el de dalt li diu, és que el tens al costat, i ell no el ve. En canvi, per la càmera sí els veia. Per la càmera els ve. Vale. Ella no em va parlar en cap moment de càmera. Igual és un altre. Potser és un altre cas. Potser fa 30 anys no hi havia càmeres, no ho sé. No ho sé, saps? Potser és més recient, això. Clar, potser hi ha més casos, clar, és un cas que potser es va repetint amb el temps. Però fixa't que en el cas del company va ser encara més espectacular, perquè aquest company, aquest home de guàrdia de seguretat, estava llegint un llibre per la nit, clar, a la nit s'avorreixen molt els guàrdies, estan llegint un llibre, i de sobte van aparèixer aquestes dues figures, idèntiques, encaputxades, negres, i un d'ells, una figura, va allargar el braç i va moure el llibre físicament, com volent esbrinar quin llibre estàs llegint, saps? Va aconseguir moure la matèria i aquell home es va quedar totalment de pedra. Imagina la situació. Aquell espectre, aquella figura etèria que allarga el braç i mou el llibre. Aquí anem un pas més enllà. Espectacular, Totalment espectacular, que va poder moure la matèria. Aleshores, què és això? Què són aquestes figures? Que a vegades costa molt. O sigui, ja el manifestar-se requereix, per això els canvis de temperatura, quan hem parlat abans de les cases encantades, que ells necessiten un tipus d'energia per a manifestar-se. Sí. I contra més energia, més sòlid és el cos que agafen. Més contundència, més força tenen. Sí. Pensa que allà mateix està la famosa morra, no? Les masmorres de Lleida, on allà torturaven a la gent, a les bruixes. Allà hi ha una energia negativa acumulada brutal. Per tant, que passin coses així, gairebé... Hi ha un ambient que es pot tallar amb un... Totalment. Per tant, aquells éssers era com si sortissin de la morra, no? Era una cosa que se junta, se lliga els caps, dius, hòstia, clar, és així el que passava. Aquella dona era real el que havia vist. Enric, però la pregunta és, què fan allí aquesta gent? Què fan? Són difunts? Tota la vida allí? Són impregnacions? Clar, no si senteixen obligats a estar allí, no poden moure's d'allí? Ostres, és que... Això està atrapats, és molt novel·lesc. De fet, tan novel·lesc que això, ho podem comentar ara, però és molt interessantíssim. Això ja ve del segle II. Clar, la nostra història, el nostre concepte de fantasmes, el nostre estereotip de fantasmes, que el tenim claríssim, fins i tot és una icona del WhatsApp, no? O del Facebook, un personatge amb un llençol blanc i amb unes cadenes i una bola. Sí. Claríssimament, un fantasma. D'on ve això? Doncs això ve del segle II. O sigui, un personatge, el Plini el Jove, el segle II, fa un relat, que és considerat el primer relat de fantasmes de la història. Atenodoro. Sí, Atenodor de Tars, on explica la història d'un filòsof grec del segle I abans de Crist, que és Atenodor de Tars. I aquí, en aquest relat, està tots els ingredients que s'han considerat fins avui en dia de què és un fantasma. Una narració de fantasma. Casa encantada, personatge que apareix i que intenta cridar l'atenció del que viu a la casa, atrapat en el temps, cadenes, de blanc, un espectre blanc. Què és això? Per què des del segle II fins ara no s'ha mogut ni un bri a aquest missatge? És molt interessant. Fixa't que l'Atenodor aquest vol llogar una casa a Atenes
i sap que hi ha una casa amb fama, ja al segle I, abans de Crist, amb fama d'encantada, segle I abans de Crist. Una casa amb fama d'encantada, perquè deien que s'apareixia un espectre i la gent tenia por. Atenodor, com diuen en castellà, más xulo que un ocho, no? Va allà i ell no té por. Lloga la casa i una nit, la primera nit, ell està escrivint les seves teories allà a l'estudi i se li apareix un espectre, diu ell, un espectre blanc, decrèpit, amb uns grilets a les mans, amb cadenes, i que li fa un senyal. Li fa un senyal com si volgués que li seguís, no? Segueix-me, no? Ell, en primera instància, no li fa cas. Continua amb les seves cabòries. Al final, davant l'assistència d'aquest espectre, alça el cap i el segueix. I l'espectre el porta cap al jardí de casa seva. Es queda plantat al jardí i, de sobte, s'esvaeix. Atenodor no s'espanta, que dic que era molt, molt agossarat aquest home, no s'espanta, va allà i el dia següent mana fer un forat al mateix lloc on ha desaparegut l'espectre. I què troben? Un esquelet, us podeu imaginar, un esquelet amb els grillets. Avui en dia aquesta història és molt coneguda, ho hem vist a pel·lícules, a novel·les, a novel·la gòtica, però al segle II això era totalment novedós. A mi la meva pregunta que faig, per què aquesta narració, que per nosaltres és molt coneguda, per què es va repetint amb el temps i per què ha arribat a nosaltres fresca i igual, sense canviar. Avui en dia un fantasma és això. Això que us he explicat ara mateix de la paeria no deixa de ser això. Sí. No sé, això és igual. Lo que no entenc el que tu dius, que a vegades perquè la ciència no es fiqui a investigar aquests temes, perquè, clar, és que és demostrable que alguna cosa està passant. No ho veu una persona, ho veuen moltes persones i a molts llocs. Busques un edifici oficial, una catedral, un convent, aixeques i trobaràs allí problemes de fantasmes. Sí. Però l'altra pregunta és, qui crea aquestes visions? Les creem nosaltres? O hi són? O algú les crea? Però clar, la pregunta és, tenim present que nosaltres, torno a repetir, no hem nascut ahir, i tenim el nostre cervell impregnat, mai millor dit, de totes aquestes històries del segle II. Jo quan veig una història, no sé, novedosa, que veus un ombra, imagina't tu vas pel carrer, veus un ombra, què dius? Això deuen ser fantasmes. Si veus una llum al cel, això deu ser un omni. I ho col·loques dins la casella, jo sempre dic les plantilles, a les caselles dels fenòmens concrets. Vols dir que està a l'inconscient col·lectiu? Si no, una mena d'inconscient col·lectiu on col·loques tots aquests ingredients. Un ombra ha de ser fantasma, i com és un fantasma, el propi cervell ja crea tots els ingredients de fantasma. Blanc, cadenes, espectre, tot el pack sencer, no? Quan al final potser no has vist res d'això. Saps què vull dir? La ment ha creat aquesta realitat. La ment ha creat aquesta realitat que potser no ha sigut la realitat en majúscules. És interessant, també. És que, clar, el concepte de la realitat també és una mica controvertit, perquè aquí és realment el que veiem. Tots veiem el mateix, la realitat sempre veiem la mateixa realitat, o són diferents, cada un té una realitat diferent. Clar, aquest és el problema. Mira, jo ara mateix, soc a l'estudi amb tu. Estic envoltat d'unes finestres, uns vidres, que projecten ombres. Ara mateix estic mirant a tu i veig 4 ombres al teu voltant, diferents que es belluguen. En un moment donat, amb molta suggestió, a altes hores de la matinada... Aquests no són els meus antepassats. Puc arribar a pensar que aquí hi ha algú més que nosaltres dos. Saps què vull dir? Sí, no, estan aquí. El meu cervell pot interpretar alguna cosa. Tu no saps que l'estudi on està. Aquí hi havia una escola en París abans. Hòstia, doncs hi va haver algun crim o alguna història així? A la guerra alguna història rara hi havia. Doncs mira, potser a fi no estem sols, estem acompanyats. El Home, que vull dir és que la ment humana és capaç d'això i de molt més. De crear coses molt interessants. Sí. Però, clar, quina línia en marca? O sigui, quan és la realitat real i quan és, d'alguna forma, el que és una al·lucinació o alguna cosa estranya que l'invent t'estan introduint. Jo crec, i sempre dic, que un cop el cervell pensa i crea la realitat, és real. O sigui, quan el teu cervell veu alguna cosa i ho dona per bo, el teu cervell t'està donant ordres a tu mateix que és bo. I com és bo, envia ordres a tot el teu cos perquè sigui bo. Comences a suar, palpitacions... T'està dient que allò que veus és real. I no t'enganya el teu cervell, és real. Perquè el cervell t'ha donat ordres. I t'ho dic jo perquè jo treballo amb gent gran. Em sembla que té Alzheimer. És un tema molt important. Tu saps que amb l'Alzheimer hi ha una distorsió de la realitat increïble, brutal. Jo treballo amb padrins i padrines que estan convençuts que la persona que tenen al davant és el seu pare, per exemple, o sa mare, i no els hi pots dir el contrari. Clar, si tenen 90 anys, com ha de ser el ton pare, que tindria 130? És impossible, però ells estan convençuts, és real, per ells és real. Per tant, el seu cervell envia l'ordre correcte, és real, és el teu pare. Aleshores, tu no li pots portar mai la contròlia a una persona així perquè
estaries errat totalment. Per tant, què és la realitat? El que el cervell diu. Però com és la realitat quan no és observada? Ah, amigo. Hi ha realitat si no hi ha observador? T'ho diria d'una altra manera, no? Correcte. Sí. Clar. Si no hi ha observador, hi ha realitat? Perquè la sèrie de partícules que es moven, quan són observades, se paren, se paralitzen. Llavors formen la imatge, formen la realitat aquesta. Però què passa quan no s'ha observat? És que l'observador manipula la realitat. Totalment. Per tant, si no hi ha observador, no és manipulada. No hi ha, I potser no hi ha realitat. Correcte, no hi ha realitat. Però què és? Què hi ha? Què hi ha? Però clar... Hòsties, és que... No, és que s'estem ficant a temes massa profuns. Estem entrant en una línia que no... No, perquè, clar, al fi i al cap, clar, què passa? Què vols dir amb això? Que si abans d'aparèixer l'espècie humana no hi havia res. O hi havia alguna cosa. Clar, en el moment que som conscients de que som nosaltres, hi ha la realitat. Abans no hi ha realitat, sí. Sabem, per l'arqueologia, que hi ha altres realitats. És que no es pot saber què. Perquè una muntanya, quan tu la mires, veus una muntanya. Sí, clar. Però quan no la mires i no l'observa ningú, què és? Clar, és una muntanya perquè tu li has dit muntanya, però potser per un animal no és una muntanya. Clar, és que nosaltres no veiem les partícules i vibracions constants que estan en moviment. Clar. Seria un altre debat. Perquè tot està en moviment, totes les parets, la taula aquesta, tot està, les àtoms i les molècules constantment en moviment, que és el que forma... Això és la matèria. Tot es mou, clar, tot es mou. Tot és vibració. Per tant, l'acció que has dit és molt interessant, el tema de la vibració. La vibració, tot és vibració. Tot és vibració. Tot és vibració. De fet, la física quàntica va per aquest camí, el tema de les vibracions. Com és l'essència de la matèria? Clar, tu saps que el tema de la consciència, hi ha un corrent de física quàntica que es diu, que explica la consciència amb una vibració d'unes partícules dins de les neurones, una mena de tubs que vibren dins de les neurones, i allò creen la consciència. Totalment al·lucinant. Si no hi ha vibració, no hi ha res. La música és vibració. La vida és vibració. Sí, totalment. Tot vibre. Per tant, està en constant si moviment. atures la vibració, s'atura tot. No hi ha res. És molt interessant la reflexió de la vibració. Jo sempre soc partidari del tema de la vibració. Claro, quan la mires, se para aquesta vibració. Són ones gravitacionals, no? Les ones que vibren, que ara entrem en una dimensió desconeguda. Sí, totalment desconeguda, i bueno, nosaltres que no som especialistes en física quàntica encara més, no? Sí, però és molt interessant, això. Estem pixant fora de test perquè no sabem de què estem parlant a vegades, no? Però és molt interessant. Algun físic que no estigui escoltant, i aquests tios... De què estan dient, no? No, però és interessant i pot donar explicacions al tema que ens ocupa avui, el tema de les coses paranormals, el tema dels fantasmes. Si no entrem per aquí amb un altre punt de vista, llavors no t'explicació les coses, claro. Tenim que buscar... I potser la gràcia... No, clar, escolta el que et diré, perquè potser la gràcia és que no tinguin explicació. Perquè ens empenyem sempre en buscar explicació. Potser, al no tenir explicació, té la seva gràcia el tema de les aparicions, el tema dels paranormals. Imagina que un dia trobem l'explicació. Oh, quin desencís, quina llàstima, què ha passat aquí, ja ho sabem tot. Ja no té cap gràcia seguir investigant res, i el que ens mou és la investigació, és buscar lo desconegut. Però és que això és infinit, eh? No arribaríem, és infinit. La ciutat aquesta és infinita. Les partícules, els àtoms, les molècules, els ions, no sé què, no sé quantos, tot això cada vegada és més petit. Hi ha un munt d'experimentació monumental. Per això ens agrada tant investigar i ens agrada tant el tema del misteri, perquè el misteri, malgrat el que pensa molta gent, que som uns friquis i que és una ciència, entre cometes, paral·lela... Jo crec que a nivell individual i particular, diferent és quan estan en grup, però a nivell particular cada un pensa diferent. Vull dir que cada un té coses per explicar d'aquest tema, perquè si mires, sempre t'agafen a part, algú, escolta, a mi em va passar això, allò altre, i sin embargo no volen explicar, no volen parlar aquí. A tothom li ha passat alguna cosa, segur, si no coneix algú que li ha passat. Per tant, el que passa al món del misteri a vegades és que hi ha alguns intoxicadors que intoxiquen el tema i que manipulen la situació, i això fa arribar descrèdit en aquest món, no? Li fa donar descrèdit. Hi ha molta gent que... No, a veure, si tu senteixes veus, pels psiquiatres és esquizofrènia. Totalment. No vagis amb un psiquiatre i és que escolto veus, que em diuen no sé què, estàs perdut. Clar, escoltar veus, què vol dir? Escoltar veus vol dir que les veus les escoltes tu al teu cervell, vol dir que alguna veu t'arriba d'alguna manera. Tens un problema mental o realment captes alguna energia de fora i que ningú més la capta. És això, les persones antena, el que dèiem abans, gent que està sintonitzada que capta coses i que altres persones no poden captar. Són els famosos mèdiums, no? Els famosos sensitius, que arriben a llocs i capten. El famós, els que heu vist Quarto Milenio, no? Sovint, l'Aldo Linares, per exemple, Paloma de Navarrete.
L'Aldo Linera és el més mediàtic, no? Aquest personatge que arriba a les cases, ningú li diu què es trobarà i de sobte comença a parlar i a dir coses. I sempre l'encerta. Sempre encerta que hi ha un personatge que està aquí, que va cap allà. Què li passa a aquest personatge? Per què ho present ell i jo no? No? Què té ell especial que jo no tinc? Té una facilitat, té una forma que té que facultat d'entrar en una alteració de consciència que entrem en altres realitats, que és el que podem explicar, vamos. Sí, sí. I el tema de la consciència és importantíssim. La ment, la consciència alterada, provoca situacions que estan en un altre pla. En un altre pla que la gent no hi veu, normalment. El pla alterat de consciència, com que pots sortir del cos, pots arribar a veure coses que la resta dels mortals no veuen. Per tant, és interessantíssim. Tornem a una última experiència o investigació d'aquí de Lleida, perquè nos centrem avui encara que intentem buscar respostes a tot el que expliquem, evidentment és més complicat i difícil. Però continuem amb el misteri, no? Sí, tinc un cas superespectacular, que sempre que començo les rutes, que és a la mateixa Biblioteca Municipal de Lleida. Tots heu estat a la biblioteca, que és una gran sala enorme. Allà un dia, mentre explicava una història, va aparèixer una noieta jove i m'ha explicat que ella havia estat bibliotecària a la biblioteca, no? Havia estat, ja no hi era, ho havia deixat, no? Ara estava treballant en un altre indret, no? I em va dir que un dia va arribar a treballar al matí i el guarda de seguretat li va ensenyar unes imatges gravades que havien gravat la nit anterior. I va dir, mira què hem gravat aquesta nit. I en aquelles imatges es veia la sala enorme de la biblioteca, amb les taules, plenes de gent com si estiguessin estudiant. Saps? Imagina el sotrat d'aquella noia. Aquella noia m'ho va explicar espantada, tenia por. Fins i tot em va dir, però aquestes persones em poden fer mal a mi? Aquella noia va deixar de treballar allà, perquè es va espantar moltíssim. Què era allò? Una broma del segurata? Que li va ficar alguna cosa gravat? Clar, què era allò? Imagina't tota aquella sala plena de gent. És com una aparició energètica multitudinària allà, tots. Què era? Impregnació, aparicions, fantasmes, a rebuti de gent, sense guardar les distàncies. Estem parlant d'èpoques pre-Covid, no? Per tant, què era allò? On són aquelles imatges? També s'han perdut, perquè ningú sap on són aquelles imatges. Sent racional, pots pensar, una broma d'aquest que li ha gastat la broma a la noieta, no? Podria ser, tampoc ho descarto, no descarto res. I si no era cap broma? No es pot descartar res. I si no era cap broma? I si realment van aparèixer aquelles imatges, com deies tu, no? Que explicaves ara que sortia a la imatge, a la paeria, i només la veia el que estava al monitor. Potser el monitor capten imatges que tu no veus. Tenen aquesta capacitat de captar. Igual que la fotografia. Igual que la fotografia. Home, els ultravioleta capten coses que l'ull no capta, Per tant, potser està tot ple de gent. Fixa't que l'edifici també és un edifici històric, un edifici ple de drames. És l'antiga, com es deia, l'antic hospital, no? L'hospital no. Què era abans l'edifici de la biblioteca? Ostres. Ara no surt. La casa de la maternitat. Sí, vale. Sí. Aquell edifici era abans la casa de la maternitat, per tant, allà hi havia uns drames humans, nens que morien allà, era tremendo, no? Per tant, per què no? Aquella energia mal copsada allí, surt d'aquella manera amb una presència multitudinària de gent estudiant a les taules. Per què no? Aquella noia ho explicava amb por, t'ho torno a repetir, amb por, perquè tenia por d'aquella gent. Fins i tot em va dir, faran mal, poden fer mal a aquella gent? És que arriba un moment que la persona que té aquesta experiència arriba un moment que no sap dir, bueno, això ho he somiat, ho he vist en realitat, és que es mescla tot a dintre, ja deixem-ho estar perquè si no acabaríem malament. Però per ella és real, i durant molts anys ho recordarà sempre la seva experiència a la biblioteca, i és real. Bon, amics, doncs anirem acabant ja, perquè se nos acaba el temps, Enric. Ha sigut un plaer parlar de les experiències de casa nostra. Misteri a casa nostra, que n'hi ha molt i molt interessant, i solament que continues d'aquesta forma investigant i ja farem coses just interessants per poder aportar. Jo us convido a, quan tornem a reprendre les rutes, que vingueu i podeu. Com se poden ficar en contacte tu? Entreu a la web rutesmisterioses.es i allà trobareu tota la informació de com us podeu apuntar. Quan tornem, que no sabem quan serà, quan tornem, allà estarem. Quan ho sabem, ho direm aquí. Correcte, sí. Ja ho parlarem aquí. Molt bé. I, també ens han deixat una cosa, perquè és diferent això. Les cases maleïdes o les cases sangrants. Cuidado, que també és molt interessant tot això. Però, jo us avisaria una cosa. Abans de comprar una segona residència, mireu qui hi havia allí abans, perquè es podeu trobar sorpreses. Moltes sorpreses. Algunes negatives, algunes positives. Però més negatives que res. Per exemple, cirolls,
canvis, el que és una casa encantada, el que m'ha explicat abans. Sorolls que per la nit us desperten, arrastrar de peus, una persona que, o tindre al costat una persona que respira malament. Tot això que passa aquí, no? Claro, això és impregnació. Què està passant? Quin fenomen està actuant en aquell moment allà? Això és la investigació de camp interessant. Sí, en això estem, buscant i tratant d'esbrinar aquest secret que és el tema paranormal. No? Molt bé, amic. Hasta la pròxima. Vinga, un plaer, Continuarem parlant de tots aquests fenòmenos i molt més, i ja saps que aquí tens una casa per lo que vulguis. Molt agraït. Gràcies, amics. Gràcies. Hasta la setmana que ve. Bona nit.